En l'acte previ a la Diada Nacional convocat per la delegació del Govern a les Terres de l'Ebre, no hi van faltar representants socials i polítics, tant a favor com en contra del referèndum. Però, com era d'esperar, la convocatòria de l'1 d'octubre va ser la qüestió central dels discursos. En aquest ànim de continuar tirant endavant el nostre país, la nostra lluita, jo us encoratjo a participar de manera molt activa el dia 11 de setembre, a participar de forma molt activa totes les activitats que es portaran a terme als diferents ajuntaments civils del nostre territori, perquè, escolteu, al final, el que la gent pugui votar de manera lliure i democràtica és un dret que ens hem guanyat a base de molts d'anys i, per tant, estic segur que en l'ajuda de tothom ho aconseguirem. Moltes gràcies. A la conferència institucional, el periodista i escriptor terrassenc Vicenç Villatoro va tornar l'11 de setembre de 1714 per reflexionar sobre els dos models de societats que han enfrontat el catalanisme amb el centralisme espanyol. Els borbònics són fonamentalment una idea de com organitzar els espais que diu no, ei, dibuixem un espai, dibuixem un regne i tots les mateixes lleis, tots les mateixes llengües, tots les mateixes cultures, anirem més bé, serem més moderns com més iguals, en aquest sentit de no diferents, siguem. Què hi ha a l'altra banda? Una cosa que ve de lluny, que ve d'enrere, que la corona aragonesa ja ha fet entre ell, que és, sí, tots junts, però cadascú amb les seves lleis, cadascú amb els seus furs, cadascú amb la seva llengua, cadascú amb les seves institucions. Tots junts, eh? Però tots diferents. El quintet de vent format pel professorat de la Unió Filarmònica d'Amposta va cloure l'acte amb peces com Cantares, poema de Machado musicat per Joan Manuel Serrat.